Cuando puja arriba, fa una grellita. I amb els peus i que l'aigua... Però la garba... No, no, que no trobo jo. Ja em se mata. Debo, quería situar que la cena web y el cena web no es una presentada, no es presentada, pero bueno, Sí, és la Sagrada de l'Arròs, al delta de l'Ebre. Gracias.